Bona nit. El massís del Montgrí té continuïtat a sota l'aigua i presenta un paisatge submarí tan bonic com el que es pot veure des d'una barca. Avui farem una excursió al racó de les Tres Coves amb un llaüt turístic que, gràcies a les seves petites dimensions, és l'únic que es pot endinsar per aquests entrants del Montgrí. Però començarem fent una immersió per les coves que hi ha a sota l'aigua. Aquests submarinistes estan entrant dins d'una cova. Tota la costa del massís del Montgrí al Baix Empordà és plena de coves submarines. N'hi ha de tot tipus, algunes de fàcil accés i d'altres que són autèntics laberints submarins on només poden entrar-hi els cabussadors més experimentats. I és que el tipus de roca calcària que conforma el massís ha fet que al llarg dels anys s'hagin anat creant cavitats de gran riquesa visual. Només s'ha d'il·luminar les parets de la cova per poder observar la gran varietat de colors i formes dels organismes que hi viuen. Tot el que hi trobem són espècies animals. La manca de llum solar impedeix a les espècies vegetals fer la fotosíntesi i, per tant, no poden desenvolupar-s'hi. Per tots aquells que no són tan agosarats i no els agrada fer immersió, sempre hi ha la possibilitat de contemplar les coves des de la superfície. Gràcies a la Núria, un llaüt català que des de fa més de 30 anys realitza la mateixa excursió, els visitants poden conèixer els racons més inhòspits de la costa i entrar dins d'algunes de les coves que ofereix la mateixa roca calcària. Ara som al racó de les Tres Coves. Això se'n diu el racó de les Tres Coves. Ara entrem en aquesta cova del mig. Avui que és bon temps, perquè si hi ha tramuntana o gargal o així, no podem entrar, perquè seria perillós, perquè la mar t'aniria picant aquí a les pedres. Durant tot l'estiu, la Núria surt diàriament des del port de l'Estartit en direcció al racó de les Tres Coves. Les petites dimensions de l'embarcació permeten al seu patró entrar dins de la cova del mig. Un cop dins, ell mateix és qui explica als visitants per què n'hi diuen la cova del Frare. La cova del Frare hi diuen perquè, veieu, aquí se representa el cap, la barba, la penxa i els orells. Aquí abans hi sortia una cosa que semblaven uns peus, però deu haver caigut. En Quim fa molts anys que realitza aquesta excursió i amb tantes sortides i tants passatgers n'hi han passat de tots colors. Quan porta gent o portes turistes així sempre hi ha alguna anècdota. Per exemple, aquí aquesta punta que hi ha 40 metres de profunditat, una dona una vegada es va marejar i va vomitar així per la banda, per l'orla, i li van caure les dents, portava les dents postisses, a més em deia si podia tirar l'aigua a buscar-li les dents. I jo li vaig explicar que, esclar, hi havia 35 metres de profunditat, no veiem on córrer a trobar les dents. Algun peix els deu portar. Però les coves no són pas l'únic indret de la costa que visiten. La Pedrosa i la Ferriola són algunes de les cales on la Núria també s'atura. Els dies de molta calor acostumen a trobar-se un gran nombre de barques ancorades prop de les cales. Els navegants coneixen la zona i saben que les cales de l'Empordà tenen una aigua i un paisatge envejables. El recorregut també inclou una visita a la Foradada, una roca on l'erosió de milers d'anys li ha fet un forat per on hi passen petites embarcacions. L'excursió acaba amb una volta a les Illes Medes, una de les reserves marines catalanes més sol·licitades pels submarinistes. Recordin que tenim una web tvcatalunya.com/vacances en què trobaran tota la informació sobre els nostres reportatges. Demà tornarem a visitar un museu. Serà la Casa Museu de Púbol, a l'Alt Empordà. Bona nit.